Escolta, Sandra. Tot, sí. uh, admirada... A veure admirada. què dius, eh? També no, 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 no. l'empares No, Sandra, sí. admirada que hagis pogut uh, escriure en doncs, aquests dos anys que fa que no ens vèiem, aquesta teva segona novel·la, sí. uh, es nota que l'has disfrutada mentre l'escrivies? No sé quant de temps fa que la vas acabar d'escriure. Uh, aquest estiu. Aquest estiu. Aquest estiu ja de rellegir per desena vegada i entregar i dic no la no toco més. Quan la rellegeixes, eh, ets de les que retoques moltes coses i que en el moment en què comences a retocar et trobes cas de fins i tot de canviar algunes coses perquè eh, un retoc t'obliga a, a modificar alguna cosa anterior? Uh, clar, retoco molt de perfilar, de jugar amb les paraules, d'aquesta repetida, fico... o sigui, el que és la trama, tendeixo a no... a no tocar gaire. Uh -huh. En aquesta, en algunes coses, l'he retocat una miqueta més, perquè m'ha semblat més, molt més complexa, perquè hi ha molts més personatges, uh -huh. uh, no utilitzo la primera persona, que sempre, uh, com a Reir al viento, que era més propera de seguida, utilitzo una tercera persona, que t'implica la veu narrativa, que pots anar a diferents focs, uh -huh. són set àvies uh, del poble, la protagonista més dos, nenes més, a els homes que van apareixent per allà... Clar, tot, tot, tota la història és bastant complexa i el que jo vo volia o la intenció és que cada personatge tingués la seva pròpia essència, no? I a vegades definir-ho amb poques paraules i que sembli diferent i no... No s'ha s'ajunti, no? Mm -hmm. No s'embafi, no, no solapi, era complicat. L'Amèlia Chatard, una tia àvia a l'existència de la qual desconeixia, havia traspassat feia només uns quants dies, deixant un testament segellat. Va resultar que ella era la parenta directa més propera. Com podia ser tot allò? Li va fer l'efecte que amb aquella trucada s'obria una portella. Qui és l'Amèlia Chatard? I què passa amb la Gala quan rep aquesta trucada? La Gala és la protagonista? La Gala és la protagonista, és una dona d'origen bostonià, d'uns 40 anys, amb dues nenes, casada amb un, amb un cirurgià plàstic que viuen a Nova York. Bueno, una dona de l'alta, podríem dir, societé. Sí. I, I, clar, l'Amèlia Chattard és una familiar que ella desconeixia, que mor. La truquen i li diuen que ets l'areba, la, no? perquè no hi ha ningú més. Ella, que depèn del marit, primer depenia de la seva mare, i ara depenia del marit, diu, diners, uh -huh. no? perquè no em trucaran per res, no? me'n vaig a l'altra punta del món... Eh, oh, Heu rebut les nenes, una herència. una herència i vaig a per diners. El que es troba allà és eh, part d'ella, que l'havien eh, amagat. O sigui, part de la seva essència, eh, uh -huh. no li havien explicat, no en sabia res, i clar, hi ha un xoc perquè aquesta novella parla de precisament dels orígens i que no pots avançar a la vida o no pots tancar el cercle sense saber eh d'on vens uh -huh. i doncs eh totes les complexitats que hi ha dins de la família, no només del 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 segle, o sigui, del, del, del nucli, sinó també del tataravi, de no uh -huh. sé què. Escolta, doncs mira, era un viatger, i ai, per això jo viatjo tant, per això sóc una persona que sóc nòmada, no? potser me n'entero, uh -huh. o és que no sóc capaç del compromís. Bueno, és que la teva tataràvia no hi havia manera, no, no, no va tancar. O sigui, el de les constel·lacions familiars que a vegades es diu, no? de, de que uh -huh. si no tenques i entens i perdones i a, a, propis ancestres, no, no saps avançar, doncs et passa el mateix. Amb aquesta novel·la... Descobreixes moltes d'aquestes coses. Tots nosaltres coneixem la nostra veritat o ens pensem que coneixem la nostra història, però què passaria, i així s'explica en la contraportada, si descobríssim que la nostra vida ha estat una mentida o, o una part de la nostra vida no ha estat del tot veritat, no? Voldríem saber-ho? O bueno, potser lliure... tens un neguit que no saps o que no et trobes amb la persona que et diuen que ets o que tu creus que ets. I coneixent una miqueta més, aprofundint en aquestes eh, terres remogudes, mm. potser al principi ho passes malament, però després t'hi trobes molt bé, ets més lliure. Al final mm -hmm. també és un camí a, a la llibertat, no? Hi ha molta gent que coneix la seva veritat, pràcticament al final de la seva vida. Sí. M'imagino a l'esforç de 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 comprensió d'un mateix que ha de suposar per a aquesta gent i ara m'estic referint, per exemple, a tantíssimes proves, per exemple, de paternitat que es fan i el, Mira gros... el Jack Nicholson, no, que quan va enterrar la seva pròpia mare, sí, crec, no, es van tarà, no, i a la seva germana, sí. quan va enterrar la seva germana, sí. es van enterrar que seva germana era sa mare, no? Imagina't com com és la teva vida, no? Per què l'Empordà? Home, tu tens alguna, sí, alguna relació amb l'Empordà? Sí, el teu pare és eh, i són sis generacions. No? Mm -hmm. Nosaltres seríem, uns germans i jo, l'única generació per part d'ell que no hem nascut allà. L'Empordà és la meva infantesa. Eh, els meus pares viuen a l'Empordà, i és part de la meva terra. Ehm, uh -huh. um, llavors és un homenatge, no? En aquesta terra em semblava molt molt bonica perquè és una terra realment especial, no? Uh -huh. I també fer un homenatge a Catalunya. Sí. la primera la vaig ambientar a Bali i si hi havia de ser ara que vinguin cap aquí, doncs vaig pensar l'Empordà és és un lloc molt màgic alhora, no? envoltat amb en muntanyes, el tipus de gent, com és, que no sé si, si, si estàs, el, el, vent, no? també em semblava també sí, una, que... una metàfora, no? la primera que era l'element aire, no? també la tramuntana, no? que és una, un, un vent que, si no ets d'allà, et molesta, i si ets d'allà, el trobes a faltar trobes si no el faltar, tens. Perquè és molt... Uh -huh. neteja molt. Neteix. Necessites la tramuntana. Fins i tot el nom de la protagonista, Gala, Gala sí. és molt uh, de sí. delinear, de en aquest sí. cas. I, I, per exemple, en aquesta novel·la l'he dedicat als meus avantpassats. No? Quan escrivia, deia... Ah, va, ajudeu-me, ajudeu-me, no? I han passat coses com molt interessants. Per exemple, el, el pare del Dalí era sí. notari. notari sí. I és. mon pare, jo no ho sabia, vaig dir... A, a la meitat de la novel·la els vaig dir... Estic sí, escrivint la segona novel·la sobre això, està ambientada a la Muga, etc. I diu, saps que la casa nostra, el notari és el pare del Dalí? Oh, que bo. No fotis, dic, no ho sabia, i tal, no? I, per exemple, el Roman, que és un protagonista, eh, mon pare diu, Roman, es diu? Diu, sí, saps el, que el segon cognom del teu tatarà, el Mon pare és sí. molt d'art, genològic i tot mm. això. Diu, es deia Romans? I dic, no fotis, no? Són coses d'aquestes que dic... Potser, en aquell moment que estàs buscant noms, no?, i que n'hi ha tan, de tants, de noms, per què vaig pensar en Roman, no? Tampoc és un nom comú, no? No, no, no. Bueno, pots creure, pots pensar que hi ha hagut una part de màgia... Hi ha hagut coses que, que, que han passat que jo no les sabia i que, i que estan d'alguna manera en aquest llibre, no? Mm -hmm. Això és el que passa per deixar-se portar pels senyals i oblidar-se de la lògica claparadora. Qualsevol amb dos dits de seny hauria meditat la idea abans d'anar-se en cames ajudeu me de Nova York, amb les seves filles, en menys de 48 hores, a un lloc anomenat La Muga, un poble de la mala mort al nord-est d'Espanya, de menys de 300 habitants a prop de la frontera amb França. Però s'havia deixat guiar per una data, el 12 del 12 del 2012, i per una trucada inesperada. Des de petita sempre s'havia deixat, deixat portar pels senyals. Sí. Ets supersticiós, eh, que No, de... gens. No. No no, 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 no. No hi tinc cap mania, eh, per exemple, ni quan escric, ni, ni a la meva vida intento ni, ni amb colors, ni, ni res. Mm -hmm. o sigui, per exemple, en el programa dels dissabtes a la nit hi ha la directora que em diu no pots anar de, de groc, no? A mi em sembla... Ah, sí? Sí, ella és supersticiosa i jo sempre al contrari, sempre he potenciat el groc perquè mm, dic, bueno, bonic, el per groc. respecte amb ella dic doncs no, no perquè la faré patir durant 5 hores, no portaré, yeah. no? Però em sembla caure en mm. això... No, sóc més de creure en, en què ja som més que la ment, eh, en creure que ens comuniquem mm. des d'un altre cantó, eh, sóc més de creure en aquestes coses que la superstició. La literatura, un bon contrapunt a la teva vida sí. televisiva. Sí. Quin equilibri tenen en aquest moment i quina projecció, quin, quin recorregut hi veus? Home. veus? Amb un, amb una, professió i amb l'altra, perquè són dos dos camps diferents. No? La, la televisió és més cap en fora i l'escriptura tevatura... és cap endins. Per tant, a mi em dona un equilibri. Uh -huh. um, necessito estar en silenci amb mi mateixa i de vegades en aquestes professions que tenim doncs sempre estàs envoltada amb gent o per un sopar uh -huh. o per un dinar. o per Llavors m'ha agafat... Um, brutal, és hores i hores escrivint, viatjant en mons que a mi m'agradaria tenir i que ara mm. mateix, no, amb l'actualitat que tenim, doncs no és fàcil, perquè és una actualitat sí. molt, molt, no, molt, molt, fosca, molt forta. Molt, sí, molt forta. I, clar, a mi m'ajuda moltíssim. Mm -hmm. O sigui, és, per mi els camins és... Uh, tant de bo pogués seguir en el món de l'escriptura donant molts anys, perquè és molt sanadora, mm -hmm. per mi. T'hi veiem, t'hi veiem, Sandra, i aquí estarem sí. per presentar els teus llibres. Vols veure les imatges de home, quan estava home, aquí? Vacances per... Home, vacances pagades per... tu diràs, recordem-ho. Recordem <laughs> per arribar a les 5 de la tarda, nosaltres comencem. Però amb moltíssimes coses, per exemple, us hem dit del creuer. El creuer més luxós del món, ha arribat al Port de Barcelona. Ja som aquí. Què, que has començat vacances? Doncs felicitats, que encara no toca, no et preocupis. Nosaltres cada tarda et farem companyia aquí, a Vacances Pagades. I anem amb l'Anna, que precisament no sabem, a l'aeroport del Prat, si les maletes van molt carregades en aquesta operació sortida. Anna. Atenció, comença l'últim vacances pagades. Us convido realment a que, a que ens acompanyeu, perquè és que... És que avui, avui hi ha una barreja d'emocions impressionants. Veurem els moments més esbojarrats. Què dic més esbojarrats? Més tronats. I això no és tot, perquè ens acompanyarà tothom. De 4 minuts passen de les 4 de la tarda. Grana... La de la Sandra sí, és... Berneda, portes en fora, la literatura portes en dins. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui als matins de TV3. A I, no i, I molts èxits, Sandra, que gràcies, vagi molt bé. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin que tot el contingut del programa el podran recuperar a través de la pàgina web tv3.cat barra matins. I demà, entre altres coses, parlarem dels mètodes que apliquen algunes escoles per fer que els nens es diverteixin a l'hora que aprenen. També ens farem ressó del Dia Mundial contra la Pobresa Infantil. Conversarem amb la presidenta d'UNICEF Catalunya i amb la portaveu de l'ONG Save the Children. I alumnes de quarta de primària de l'escola Oriol Martorell de Barcelona ens interpretaran l'himne de la infància compost expressament per commemorar el 25è aniversari de la Convenció sobre els drets dels infants a les Nacions Unides. Ara el que farem és deixar-los amb el Toni Xuclà i l'Eitzà, que abans ens han interpretat, mentre la guitarra plora amb mi, de George Harrison, en la versió que es pot sentir en el disc de la Marató de TV3. Que vagi molt bé la tarda. Fins demà. demà. Adéu-siau. miro el cel, però és tu.